La Sala del Graells ha estat la seu d'una nova donació de sang a Ripoll. Aquesta vegada la gran novetat ha estat la implicació dels alumnes de tercer d'ESO de l'Escola Vedruna que han donat suport a l'activitat, sobretot en la fase del refrigeri, on es dona de menjar i de beure als participants. El balanç ha estat de 142 donacions i 11 oferiments. 19 persones han donat per primera vegada a la capital de la comarca. La gent ajuda altres persones. En una donació pots ajudar a 3 vides i entre altres coses. I doncs ens sentim molt bé col·laborant en aquest projecte. Donar sang és important durant tot l'any, però hi ha temporades més delicades que altres. Durant les festes de Nadal, les reserves baixen en picat, tal com passa també a l'estiu. A principis d'any és important donar sang perquè durant la campanya de Nadal baixen molt les donacions. I ara, les primeres setmanes de gener, hem d'intentar recuperar les reserves del banc de sang. És important, és molt important venir. El proper recapte de sang que està previst a la comarca és aquest dissabte. Serà a Sant Joan de les Abadeses. Pot donar sang tota aquella persona d'entre 18 i 65 anys que pesi més de 50 quilos i tingui bona salut.